Bé, doncs aquí és on feu aquest pa de sopes, no? Que veig que ho fem amb un pa de pagès, no sé si normal, si s'ha de fer algun tractament per aquest pa o no. El pa de pagès clàssic, el que fem és que el deixem entre 2 i 4 dies dins una bossa. Llavors el que fa és que agafa una mica d'humitat, però no s'asseca. I a partir d'aquí el podem tallar. O sigui, que ha de ser pa dur, que supos que agafa com a més consistència, no? Correcte, ha de ser pa dur, però no sec. Val. I llavors directament el teu amb aquesta màquina. Sí, el que fem és unes tires molt, molt finetes, com si fos un formatge. Sí. I aquí ho posem a la torradora. El poses aquí. Ho he de fer jo, això? Sí? Posa el guant. Vinga, va, m'ajudaràs, no? Sí, però jo no destac massa per la meva habilitat. Ho dic perquè... Jo estic... Vinga, anem a engegar aquesta màquina. Tenim la màquina. Molt bé. I el que fas és, des d'aquí, aguantes, amb cuidado i tires. Molt fàcil. Bueno, un èxit. Fantàstic. Ara a l'agost et contracto per fer sopes, per fer l'oli d'aigua. Molt bé. Bueno, no és tan complicat, eh? Jo crec que a mesura que el pa vagi tornant petit, igual ja serà més difícil, però bé. De quants grams podeu fer cada bossa, més o menys? La bossa és d'uns 120 grams, que se suposa que és la ració perfecta per 2 persones. Bueno, jo crec que ja m'he guanyat el sou, no? Sí? Ja tenim? Ja tens? Molt bé. Creus que són 120 grams ja per fer una bosseta? Aproximadament. Apagam la màquina. Apaguem. Agafam el pa. Vinga. I ara toca enfornar. Enfornarem. Vinga, va. Bueno, no té un ordre massa establert, ja puc posar aquest així? Sí, més o menys, no? Anar tapant tot. Sí, la idea és tapar una miqueta i posar els màxims possibles perquè per ocupar la... I a sobre va dins del forn, que es forra, no sé si està encès o el tenim apagat, com va? Enceneu i apagau? Sí, amb on i off. On i off, no? Ràpid, no és tan fàcil, però el forn sempre es manté entre 100 i 150 graus durant el dia. El Jesús, el forner, quan arriba, li posa la llenya i el puja a 200 o 120 graus. Llavors fa la primera fornada, baixa, torna a posar llenya, fa una segona enfornada i llavors va baixant. Llavors, durant el dia, que és quan jo faig les coses, està entre 150, 120, més o menys. O sigui que ara sense llenya, amb el forn apagat, diguéssim, manté prou temperatura com per torrar les sopes, no? El pa de sopa? Sí. Molt bé. I de... Les vols posar tu? No? No ho veig massa clar, francament. M'estic més veure com ho fas tu. Obrim el forn, es nota l'escalfor. Sí, una miqueta, imagina't a l'estiu. Deu estar bé, aquí dins. I fàcil, això és més fàcil que posar el pa, eh? Vale, senzillament. Això és així... Ho poseu allà dins. Pam, sí, el pa és una mica més complicat amb les pales. I tanquem. El forn té 4 per 4 metres. I una persona una miqueta més baixeta que jo es pot posar de peu. O sigui que és com una bòveda. Però poques vegades ha entrat algú perquè poques vegades està a una temperatura. En hivern, en tot cas, no? Sí. En estiu no. Sí, bueno, alguna vegada que s'ha tingut que arreglar o es fan alguna revisió i tal, doncs s'ha d'estar això 2 setmanes a l'hivern tancat perquè pugui... Perquè refredi tota la pedra. Clar, si no, aquí no entra ningú. Molt bé. Què són, 10 minuts? 10 minuts. Vinga, esperem 10 minutets. Vinga, vale.